L'Escola de Música Lluís Cullell ha celebrat aquest diumenge la festa de fi de curs. Amb un repertori molt variat, professors i alumnes han mostrat als familiars les peces musicals en les que han estat treballant al llarg del tercer trimestre del curs. Tan grans com petits han superat els nervis i han fet del concert tot un èxit. Ja s'ha pogut veure que hi ha hagut un bon treball aquest curs. Sobretot estem donant protagonisme als grups aquest any. Aquest any s'ha volgut potenciar el treball en grup i així ho han demostrat durant el concert, on tots els membres del conjunt han estat imprescindibles per fer amb els instruments i la veu bona música. Els alumnes s'han atrevit amb números on la concentració i la coordinació eren essencials, com la Nora, l'Edith i la Sílvia, que amb més d'una desena de companys i només dos teclats han tocat una reconeguda peça. És una peça conjunta que toquem tot el grup de pianistes, que ens donen una peça unes setmanes anteriors i llavors la toquem. I s'ha de muntar molt bé perquè si no, no surt bé. De cara a l'any que ve, l'objectiu és ampliar les hores d'assaig dels grups de l'escola per millorar els resultats que a dia d'avui ja són molt positius.